les antenes, estirem els braços, creuem les mans, vinga! 1, 2, 3, badam! Badam! Badam, colom, vinga, amb força! Vinga, va, Badam! Badam! Ara, ja està, ja està. Ja tenim aquí el Pare Noel. Ai, el Pare Noel no. Pare Noel, no? No, Els Reis d'Orient. Els Reis d'Orient. Mira quins Reis d'Orient. Sembla que no... Quins Reis. No ha funcionat, això. Ah, espera. Tinc 4 paraules molt poderoses. Segurament. Què us sembla? Provem o què? Molt bé, doncs vinga. Ara sí, ara de la capsa apareixeran els 3 Reis d'Orient. Mans en l'aire, però aquest cop tenim que fer així. Així. Som-hi. 1, birla-birloqui. 2, Ana Papollos. 3, truja que estruja. 4, abracadabra. Zas! Zas! No! Zas! Ja està. Gràcies. Ja està, ho he notat, Els 3 Reis d'Orient! Un rei, un altre rei, Ole! i el Baltasar, I els un 3 Reis aplaudiment per tothom! Mags!